Aquesta ha estat un aplec de rècord. Als més de 12.000 collistes s'hi han sumat un gran nombre de visitants vinguts des de Londres, Múnich i Bèlgica, però també, més presents que mai, des de Girona. S'han venut 1.500 packs i s'han consumit 2.000 menús al restaurant i més de 1.800 tastets. La festa cada any augmenta la seva popularitat i això fa que la direcció es plantegi contactes amb la paeria i la fira per ampliar i millorar el recinte en benefici de la ciutat. Tampoc estem demanant una cosa particular per l'aplec, sinó que estem demanant una millora que jo crec que serà entesa com una millora general del recinte, amb la qual per aquí jo crec que tindrem la prou força, més encara si aconseguim el reconeixement de Festa Internacional. El projecte per presentar la candidatura a Festa Internacional ja està pràcticament a punt. La Federació de Colles voldria comptar amb l'acreditació la propera edició, que celebra el seu 40è aniversari. I per això manté contactes amb comunitats com la xinesa, que també han demanat espai per muntar una colla. El desig seria arribar a les 108 penyes i als 14.000 aplequistes. Molts d'ells ja pensen en la propera edició. Ens ho hem passat molt bé aquests dies. Quines coses hem fet? Va, hem menjat bé, hem anat de festa, hem ballat. Encara no ens ha donat temps a parar. No ens queda bé, ho hem donat tot allí. Ja, amb ganes ja de l'any que ve. Sí, ja estem comptant els dies que falten per tornar a trobar-nos aquí. Les activitats solidàries han estat tot un èxit. S'han aconseguit més de 200 xollades contra el càncer i més de 1.000 euros de recaptació, mentre que la Fundació Ilersis ha exhaurit les seves existències.